Ja estem aquí al Radio Club. De totes maneres, estem esperant l'entrada. A veure què. Bueno, esperant, buscant-la. Bueno. I una bona antena i una bona torre. Veiem aquí, també hi ha puputs, i aquí tenim les dues torretes. I això, dice que allà on hi ha una antena, hi ha un Radio Pita, i en aquest cas hi ha el Radio Club. Vinga, anem a fotre-hi l'oràs. Bueno, aquí esperant, perquè hauria de ser a les 5. No es pensàvem que hauria més aviat. I aquí a la instal·lació... Bueno, les dues torretes amb les antenes. I això és l'edifici, que també deu estar compartit amb lo dels escuts. Vale. How are you? We are here in UAE, Sharjah, Emirates Amateur Radio Society. And he will use Alpha 6 to Alpha as soon, maybe 1 hour, 2 hours, as he will stay here. He is welcome in UAE for our society. Also, anyone coming to UAE, Dubai, you are welcome to hear Alpha 6 to Alpha Emirates Amateur Radio Society. Thank you. Bueno, pues com podeu veure, aquí és la instal·lació del Radio Club aquí a Sharjah. I bueno, tenen aquí una petita botigueta, pels associats, vale, aquí hi ha Kenwoods, hi ha Essos, bueno, aquí hi ha una miqueteta de tot, aquí el Radio Club, aquí teniu hits, medidors, walkies, bueno, en fi, accessoris. I aquí tenim la sala de ràdio, al qual d'aquí una mica doncs intentarem operar i a veure si podem parlar amb vosaltres aquí a Lleida, val? Aquí hi ha tota la instal·lació, i bueno, en fi, aquí estem esperant ara aquí amb un col·lega i bueno, aquí és la 62 Alfa, des del Radio Club dels Emirats a Sharjah, Dubai. Bueno, ara començarem a cridar a les freqüències estipulades, a veure si em sentiu, vale? Any station from Spain? Alpha 62 Alpha America, 62 America calling any station from Spain. CQ Spain, Alpha 62 Alpha America, 62 America. Alpha 62 Alpha America, 62 America calling any station from Spain? Okay. Seria eco Alpha 3, Alpha Golf Quebec in this moment, Emirates Station, Alpha 62 Alpha, ok?
no centro de Lima. No, no sé si.